Bon dia, Movers! Avui el vídeo està ple d'innovació, de revolució tecnològica, d'emprenedoria i, com sempre, de molt, molt bon rotllo. Hem vingut cap a l'Escola d'Enginyeria per descobrir on es formen els enginyers i enginyeres que canviaran les nostres vides amb les intel·ligències artificials, els robots, les noves tecnologies... Veniu amb nosaltres? L'Escola d'Enginyeria és un espai molt jove, és una comunitat, però també, si voleu, tranquils, perquè pot ser un formiguer. Si vols, t'ajuntes amb gent, t'ajuntes amb gent. Si prefereixes anar a la teva, fas la teva. Que això, permeteu-me que us ho digui, és una meravella. Que vols estar al teu món amb llibres, els teus auriculars, genial, ho pots fer. Que prefereixes conèixer gent i organitzar el Memengin o tota mena d'esdeveniments per tal de reinventar el món, també ho pots fer. Ok, vinga, fem-ho així. Aquí es busquen professionals que vulguin mantenir, innovar, reparar o liderar el sector tecnològic de les pròximes generacions. I ho podràs fer amb tota la diversitat de graus que s'imparteixen en aquesta escola. A veure, us avisem que no està xupat, que necessites esforç i dedicació, però si li fiques també una mica de ganes per conèixer el futur tecnològic, aquí, a l'Escola d'Enginyeria, t'has guanyat un lloc. Que si us ocorreu molt, podreu atrapar el Bill Gates, la Gwen Shotwell o el Linus Torvald. No em sorprèn que aquí els professors siguin molt innovadors, i no ho diem per dir. A l'escola es treballen, per exemple, els mètodes matemàtics, però a més es busca la utilitat de tot el que s'està estudiant. No ens agrada estudiar per un examen i ja, no, no. Busquem més, busquem entendre tot el que s'està fent. Hi ha professors més innovadors que busquen maneres diferents, fan molta més pràctica... No sé, hi ha metodologies que jo he vist aquí que mai havia vist i la veritat estic molt content. A l'escola també trobaràs l'UAB Open Labs, que és un espai disponible per tota la comunitat universitària i que tothom pot utilitzar la maquinària i les eines que jo aprofitaria que no vegis. Vaja, que si ets de ciències, d'art, del que estiguis, del que siguis de lletres, pots venir aquí. Un campus de molta experimentació, molta experimentació. A més, tenim a disposició el Melissa, un projecte de recerca de l'Agència Europea de l'Espai. Aquí es pot veure com mantenir en vida els astronautes a l'espai, sobretot en viatges que són de llarga durada. És a dir, com proveir aliment, aigua i oxigen en un sistema biològic de suport de vida regeneratiu. Vaja, un ecosistema de butxaca que no té ni la NASA. En aquesta facultat els estudiants tenen molt protagonisme i una de les proves és el seu consell d'estudiants, que es passen el dia fent activitats. Bueno, pues ahora sí, amigos y amigas, lo prometido es deuda. I no ens oblidem de la Memengin, que és el millor espai per buscar el teu lloc en el món professional. Vaja, que aquí venen a captar el teu talent. Així que, Sandra, a veure si ens venen a buscar nosaltres. Participen empreses com Amazon, Deloitte, HP, Ernst & Young... La Memengin és una feria tecnològica que tiene ya cabida dentro de nuestra escuela de ingeniería desde hace 3 años. Lo que pretende es acercar a los diferentes estudiantes el mundo laboral. Este año hemos tenido la ventaja de que podemos hacerlo online por el tema de la pandemia y queremos darnos a conocer no solo en toda la UAB, sino en toda España. Veure pues, les conferències que poden fer les empreses, com ells s'organitzen, quines són les tecnologies actuals... Tot això no només atrau estudiants d'enginyeria, sinó qualsevol persona que li agradi la tecnologia en general. Conèixer gent, òbviament, també és un dels principals objectius de la Memengin. En aquesta escola fan moltes activitats, però millor que us expliquin elles mateixes. Aquí un dia se serà l'escola d'enginyeria, veus un torneig de robòtica, també d'escacs, es fa la Memengin i moltes festes. A la nostra classe som potser 60% noies, 40% nois i sempre ens ajudem totes entre totes i superbé, la veritat. Però no ens oblidem de les aules, que això també és molt important. Per tot arreu de l'edifici, l'alumne té classes habilitades per tal que pugui estudiar a qualsevol hora. Que si esteu atabalats abans d'un examen, tranquils, perquè aquí el que passa és que un alumne es posa a la pissarra a explicar-ho tot i tots els alumnes es fiquen a última hora a repassar per aquest examen. És a dir, que el professor també pot ser l'alumne. Aquí doncs, sempre trobes molta gent, que tothom està estudiant i doncs, passes per aquí i els hi preguntes què te'l porten i t'ajuden. Moltes vegades anem aquí a les classes i repassem a la pissarra. Sempre hi ha molt bon ambient, tothom és molt maco i t'ajuda. Anem al bar. I aquí tampoc trobaràs a faltar un bon bar, on t'hi passaràs moltes hores si decideixes venir a estudiar aquí, a l'Escola d'Enginyeria. I sabem que vols, així que la Universitat Autònoma de Barcelona t'està esperant. I si t'has quedat amb ganes de més, ja et pots subscriure al canal de YouTube de la UAB. Ciao.